La Coral Santa Eulàlia va tancar curs amb un concert temàtic basat en musicals dels anys 50, 80 i 90. Sòlida actuació de la formació que dirigeix Ariel Ceres amb un programa atrevit que es va allunyar de la cançó tradicional. Amb tot, en els darrers anys, la Coral ja ha començat a endinsar-se en el gènere dels musicals i diumenge la veu no va tremolar. El llibret va portar una selecció de cançons de tres obres, West Side Story, A Concert Celebration i la catalana Maricel. Veus de la formació santaeulalienca acompanyades d'Eric Vares al piano i Pau Grau a la bateria. Un bon final de curs per a la Coral Santa Eulàlia. El concert que hem fet avui ha anat molt i molt bé, la veritat que molt i molt bé. Penso que la gent que ha vingut a veure ha gaudit molt i la gent del cor també s'ho ha passat molt bé cantant. Com a mínim jo veia cares de goig, de que s'ha gaudit. Avui ha sigut una mica especial perquè hem preparat peces noves de tipus dels musicals de Broadway i de Golden Garden, i això és parlar en anglès i les complicacions que comporta aplicar idiomes diferents als nostres. Llavors també hem fet dos o tres temes de Maricel i ens ha sortit perfecte. No m'esperava pas que ens sortís tan bé perquè els assajos eren una mica complicats. Enguany el concert d'estiu de la Coral no va convidar cap altra formació com en cursos anteriors. La trobada va finalitzar amb un piscolabis a la fresca fora de la parròquia. L'entitat tanca temporada amb la vista posada a l'octubre, amb deures per aquest juliol. La Junta ultima un nou intercanvi músico-cultural a l'octubre amb una coral francesa.